arrivata la plaggetta. Mireu quina plaggiota. Forever alone. Mira, allà una altra. Ja està. Bueno, família, estem a la platgeta, anem a remullar-nos una mica els peus perquè tenim molta calor, encara que anem abrigats. És com que ens hem d'abrigar i desabrigar constantment perquè el temps està loco. No et recordes de la pel·li que hi ha? Qui? El d'aquell dia pel·li que hi ha la pedra al mar i que hi ha una senyora. Ah, sí. Infierno azul. Sí, és que ella... I, bueno, heu de saber que ara mateix ens trobem en el punt sud, o sigui, més sud d'Austràlia possible. Estem al sud totalment, a la punteta. Família, sembla que hem trobat una serp. A on és? Que ràpida és! S'ha anat corrent, no? Sí, s'ha anat corrent. Sí, mira-la. Llarga, eh? Molt bé. Hola, família! Doncs ja hem tornat de les excursions i ara estem a una platja també, però és la platja que hi ha al costat del càmping, mireu. És molt xula també. Així. L'Anna i l'Albert se n'han anat a fer una última excursió i nosaltres estem passejant pel càmping i veient les vistes una mica, que són molt maques. Mireu les muntanyotes que hi ha al costat d'aquesta platja, són bastant impressionants. I no sé si es capta, però hi ha una extensió de sorra enorme. Enorme. I és molt maco. I això tenim al costat, 5 minuts caminant de la nostra tenda. Sí, sembla l'altre mundo, eh? Sí. Això sí que és l'altre mundo. Sí, sí. Papa, tornaries loco. Aquí. I a l'altra platja ja ni te cuento. En fi. Que anirem a sopar d'aquí poc perquè ja ens estem acostumant a l'horari australià i ja sopem com a les 8 i mitja, tot i que hem de millorar una mica i sopar a les 7. Però bueno, estamos ahí, ahí. Atenció a la selva que ens envolta i se senten un munt de sorolls estranys dels animals que deuen haver dins. Hem vist una serp avui, no l'he pogut gravar, però l'hem vist. No varies, però... Una... No l'has gravat, aquella? Oh, és que no és alguna mena, tia. La linterna? Deixa-me-la. Em fa calir, Alba, no et faci por, la veritat. No, més. Deixa'm a mi. Quin moni. Sí. Fes.
Alba, no passis. Bueno, família, hem vist un altre wombat i aquest l'hem pogut gravar des de més a prop. I bueno, ara ens anem a dormir, així que... Bon dia, família. Hola. Estem a la tenda, avui ha sigut l'última nit i bueno... Hem tingut un petit problemet. Ens ha passat algo bastant heavy. Heavy, perquè... M'he pixat a sobre. No és això. No, és això. L'Anna encara no ho sap, però... Ens han atacat aquesta nit. Un wombat. Un wombat, que no sé si ho sabeu, però és com un... És com una espècie cosa de així. Talp. És com un talp, però com... És com una cosa així. És més gran, eh? És més gran. Així. Sí, bueno. Així i super, bueno, així grossot. Que campa pel pàrquing, pel càmping, com si fos su casa, saps? O sigui, estan per aquí, van de parcel·la a parcel·la, com a... Si dona la gana i no els podem tocar, però són molt de menjar. I si saben que hi ha una tenda amb menjar, pues, amb les seves pedazos d'urpes van a la tenda i entren. Total, que aquesta nit he sentit un sorollet i atenció a això. Un wombat s'ha colat per aquest forat que ha fet amb les seves urpetes. Que l'ha fet perfecte, perdona sí. Que et digui, però l'ha fet clavat. I venia a robar menjar, però clar, no en teníem perquè l'havíem guardat tot el cotxe. Així que ens hem ficat histèriques a cridar, oi que sí? Però jo penso, encara que no tinguem menjar, el menjar, o sigui, la tenda va agafar l'olor del menjar, llavors, en què nosaltres no sentim l'olor, aquí el problema és que la tenda no és nostra. Cagada, pastoret. Sí, en fi, seguirem informant, family. Hola, família, la Maria ara ens ensenyarà el forat que ha fet el nostre amic Wombat. Sisplau, aixeca l'aixoncis. Per aquí, el nostre amic Wombat s'ha colat a la nostra tenda. Maria, com ha sigut aquesta experiència? Explica-ho breument. Fatal. Fatal, s'ha cagat, paraula, la pobra. Fatal. Jo també, Ens ha fet molta por, veritat. Sí, molta. En fi, la cosa és que aquesta valiosa tenda és de l'amiga de l'Anna. Alba, saps de qui és o no? De la que li vas matar els conills. De la meva supervisora. Exacte, bueno, sí, sí. Vale, que és la meva amiga. És la ja, meva ja. Bueno, que ja ho sé, la teva supervisora i amiga. Ara ja és amiga. No sé jo si serem molt amigues aquest pas. Ja, bueno. El tema és que hem d'explicar-li que... li tornem la tenda amb un canalet. En fi, ara estem buscant com preparar-la. Avui ens n'anem ja del càmping. Ja, jo crec que... Just a temps. No, no ho sé, jo no hi ha... I, bueno, jo us explicaré més detalls de com ha estat l'experiència amb el... Com es diu? Antun? Tortolitos, tortolitos, tortolitos... El amor siempre sale adelante. Australia, el lugar de los enamorados. Fent New Family, estem fent la següent excursió i anem... Interrumpas. Les tortolitos. Estem de camí a un bosc humit i... Ja ens hem refet del susto del wombat. No. Sí, ens arreglaran la tenda, així que tot ok. Que curiós, em sembla aquesta fiesta. I seguimos. Mireu què hem trobat durant l'excursió. Mira com ens mira. Ai. Maria està fent fotos. Està a l'aire lliure, mire. En llibertat. Home, el cangur no l'hem vist cap en presó. El zoo. N'heu vist allà? Sí. Ah, no sabia. Què està fent menjar? Hello! Estem de camí a... on era? Guli, què? Lili, pili, guli. Guli, puli, bili. Lili, pili, guli. Bueno, això. Mireu quina jungla més guai. Saluda. Treu els arbres.
M'estic avorrint. Ja hem arribat al punt on hi ha un petit riuet i aquest camí tan xatxi que sembla com... no sé, sembla que estiguem a l'Amazones o alguna cosa, amb aquests arbots tan grans. I aquí et van dient coses que pots trobar. Mireu que bonic. He sentit alguna cosa. Què passa? Ah. També està sabant. Ara m'he de dir, aquí hi ha una vegeta.